Bé, sempre ens agrada que coneixésseu a gent del territori, i en aquest cas gent talentosa. Teniu amb nosaltres una actriu nascuda a Sant Jaume d'Enveja, que és molt de la terra, vull dir que si aneu per Sant Jaume pel Delta en qualsevol moment donat vos la podeu cruzar, però que està triomfant, o des de fins ara ha triomfat molt més a l'exterior, en aquest cas a Itàlia, o a Madrid, o a Barcelona, però que ara s'està remant una miqueta més al territori. Li donem la benvinguda aquí a l'Estat de Magallanes a Judit Beltrí. Judit, benvinguda. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Fa molta il·lusió perquè, com tu dius, últimament sí que ha sortit més a la premsa perquè has presentat l'obra d'Atarantades, que després també ne parlem profundament, però potser és la primera vegada que te cridem així d'un mitjà, no? A la tele. Que te posem cara a la tele. I tant. Fa molta il·lusió, la veritat. És molt guai que m'haguésseu cridat i que donésseu veu també a la gent d'aquí baix. Així que gràcies. A mi ens agrada i, a més, també serviu d'exemple, perquè hi ha molta gent jove o molta gent que està fent teatre amateur o alguna cosa i que potser es vol dedicar i que vol conèixer, de dir, a veure, algú del territori que estigui triomfant. Explica'm-nos una mica, fem una miqueta de repàs, de dir com arriba Judit a ser actriu. Tota la vida volies ser actriu, tu, o...? Jo sento que tota la vida, des de xocoteta, sempre m'ha llamat l'escenari, m'ha llamat molt disfressar-me, interpretar personatges, escriure històries, no? Escrivia molt a la meva manera, no? Muntava com escenaris en les nines, en les Barbies, en el que tenia, no? I sí, vaig fer teatre des de ben xocoteta. Vaig començar en la companyia Tempo Teatre de Sant Jaume d'Enveja. Fent, bueno, el típic que es fa quan ets petit, que són pastorets i tal. I, bueno, van passant els anys, vaig fer de model, fotografia, algo de passarel·la. Sempre com he estat com molt a l'escenari, molt exposada. No, però vaig arribar en un moment a la meva vida, cap als 23 anys, que era com... Joder, m'interessa estudiar el teatre, vull formar-me, no? I, bueno, vaig marxar a Barcelona a fer la formació a l'Escola Eòlia, i d'allí em va portar a treballar en que era el Riera, Antoni Casla, a Barcelona, d'allí vaig marxar a Itàlia en un màster becat, que va ser molt guai, que vam fer com un màster de teatre físic, vam fer gira pel Teatre Nacional, per la zona de Piemonte, per la zona de la Toscana... He tingut una vida molt intensa. Home, sí, tu ara aquí ho planteges com si hagués sigut tot molt fàcil, de dir, mira, decidir això que vaig estudiar i a partir d'aquí me triomfa tot. Fàcil no ha sigut, per a res. A veure, he disfrutat moltíssim, això sí que ho tinc clar. He tingut moments d'estar aquí dalt, d'estar aquí baix, però l'important és anar fluint. I, bueno, després d'Itàlia vaig marxar a Madrid a provar a veure què tal, allí va ser més complicat. A Madrid hi ha molta competència. Hi ha molta gent talentosa, evidentment. És com si fos la meca, no? Una mica en tothom... La meca d'Espanya, sí. Ara, en referència, és Madrid. O sigui, tu aixeques una pedra a Madrid, hi ha un actor, vull dir, una actriu, tal qual, no? I, bueno, vaig arribar en un moment que vaig dir que necessito una pausa. Després de 8 anys, em torno al Delta, una temporadeta, i no res, fent un vermut un dia. Bueno, és que les coses surten així, no? Tal qual. A partir d'una conversa, en un moment relaxat. A partir d'una conversa, un llibre que em va recomanar el grup que tenim de la Comissió Feminista del Teatre de Sant Jaume, fent vermuts literaris feministes, no? I, bueno, va sortir este llibre de Viviana Collado, Llego a sex austas, i va ser com la font d'inspiració, el meu confort durant aquest període de temps en què he estat aquí baix per a crear i per a fer... un procés d'escriptura. Molt bé. Tu has agafat una mica o te va inspirar a partir de dir... Bé, llegeix el llibre i a partir de llegir llibres quan veus de dir, doncs, bueno, això ho podria convertir, ho podria adaptar, ho podria... Va ser una cosa tan orgànica en el sentit que... Jo vaig connectar molt en aquest llibre perquè en aquest llibre vaig veure la sombra de ma mare, de ma iaia, de ma tia, de les dones del poble, de les meves amigues, la meva sombra també estava allí, no? I se'm van remoure moltes coses i vaig dir, hòstia, me vendria de gust fer alguna cosa en això, no? Ara que estic aquí, que no estic fent res, necessito activar-me artísticament, no? Aquí també es pot. No puc estar parada, clar. Aquí també es pot, no? I, bueno, vaig començar a fer com una estructura de l'obra i me vaig posar en contacte amb l'autora, no? Al final és com, és un llibre que porta, crec que uns... dos anys, per ahí. I ella va estar encantadíssima, em va dir que sí, que ho fem i tal, i va ser molt fàcil, molt genuí, no? Suposo perquè et va inspirar, perquè realment l'obra te va dir que realment m'inspira i per això va ser més fàcil, suposo. I tu l'has convertit en Atarantades. Atarantades. Estem atarantades, eh? Estem totes atarantades. Per almenys al Delta mos passa molt de dir m'atarantes, estic atarantada... Veus, aquí tenim una mica el cartell este perquè hi haurà una petita presentació, no?, podríem dir,
a Sant Jaume de dir... I aquí diu, atarantada és valenta, també és més no aguantar. Claro. Tenim el costum, no, les dones, de... Bueno, per lo que he vist jo a casa, no? D'aguantar, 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 i el personatge de l'obra, la Beatriz, li passa això, que comença a aguantar, comença a aguantar, comença a aguantar, i de repent arriba una catarsis, explota i surt la força, no? I allí és quan dona Déu a la història d'ella, a la història de la seva mare, a la història de la seva iaia, a la història de les seues amigues, etc, etc, etc. Home, és una mica de tot, no? És una mica, sobretot, molt reivindicativa, molt feminista, perquè, claro, també la mostra va tindre lloc el 8 de març, el dia de la dona treballadora. Suposo que tot té a veure. Tot té a veure. Va ser una proposta que vaig fer jo, d'alguna forma, a l'Ajuntament de Sant Jaume, que m'ha ajudat en tot el procés de creació d'Eixamel, el preciós teatre que tenim al meu poble. El Dia de la Dona és un dia preciós, és un dia reivindicatiu que s'ha de recordar, però recordem que tots els dies són els dies de la dona, els dies dels homes també, vull dir, el dia de l'ésser humà, sempre... Però... És que este dia, a mi, estava com super, super emocionada perquè... Jo sabia que vindria molta gent del meu poble, que hi hauria moltes dones allí, no? I... Va ser preciós, va ser tan bonic poder fer això al meu poble. Vas remoure també molts sentiments, no? Jo no m'ho esperava, però les dones i alguns homes van plorar. Van plorar i al final, a veure, el meu objectiu era este. L'art és un vehicle per emocionar l'espectador, per fer-lo reflexionar, per assostovar-lo alguna vegada. Per assostovar-lo, perquè s'espolsi el que li volguéssim dir, no? L'objectiu està fet. Va ser una mostra oberta. Falta polir una mica més l'obra, li falten alguns matisos que volem acabar de concretar amb la directora, en Giorgia Catania. I espero fer l'estrena i fer-la aquí baix, a veure si algú s'anima. A veure, algú dels molts ajuntaments que ens estan veient, no? De dir, no tots tenen un auditori com Sant Jaume, però sempre hi ha algun lloc per a poder-se fer. Tenim grans teatres, aquí a les comarques, vull dir que se pot fer. Claro, perfectament. I s'ha d'acabar de polir. Explica'm-nos una mica, sense explicar-nos de què, perquè ja sabem una mica de què va, però què ets? Ets tu tot sola? Sí, és com una espècie de monòleg performàtic. Hi ha molta performance, hi ha una mica de dansa, hi ha cant... Hi ha com un joc de llums, de ritme, efectes sonors especials. És un teatre tipus vanguardista, que és el que a mi m'agrada, una estètica molt minimalista. Entre el personatge, no? Quan és estètica minimalista, el personatge és molt important. El personatge en si, o sigui, l'essència de l'obra és el personatge tot el rato. I hi ha una cosa molt xula de l'escenografia, que és com superminimalista, que és una espècie de jaula oberta, com que metafòricament és una jaula però està oberta. I que en qualsevol moment no pot sortir. Representa la zona de confort. I l'obra parla d'això, l'obra parla, sense fer spoiler, de les relacions tòxiques, de les relacions sanes, parla també de la lluita de classes, en aquest cas la classe urbana i la classe rural, per exemple. Parla... de la mirada de la societat cap al cos de la dona, de les crítiques dels cossos, sobretot, que déu-n'hi-do. Parla també de l'amor propi a un mateix i de la vida, en general. De la vida, del dia a dia. Qualsevol persona se podria sentir identificada, sobretot dones. I homes també. I homes també. Homes també, sí, sí, i tant. És una obra oberta a tot el públic, inclús a adolescents. També és interessant que la veiguessin. Poguéssim, no?, de dir el que dèiem abans de remoure, de que veiguin quins valors hi ha, quines coses ens passen, a vegades desapercebudes, a vegades potser no som ni conscients que estem vivint una situació i de cop i volta vols veure la de l'escenari, ens podríem... Sí, ens podem identificar, per això serveix l'art, no?, per tenir empatia en l'actor que està allí i viceversa, no?, i al final és això, el punt conflictiu de l'obra és, per exemple, la contradicció de parlar i de callar, no? I és això, que tothom té dret a parlar i a contar la seva història i a queixar-se i a deixar d'aguantar. Sigui dona, sigui home o el que sigui. Adolescent. Quant de temps porteu treballant tu i la directora i l'autora? En la Giorgia van començar al gener.
Jo porto escrivint l'obra des d'octubre. Vaig acabar d'escriure al gener i de gener a març van començar a fer els assajos al teatre, a l'auditori. Ja teníeu clar, tu ja tenies clar, vull dir, una vegada l'estaves escrivint i ja tenies clar com havia de ser la posada en escena. No? No. O sigui, jo vaig fer com l'estructura de l'obra i el que feia era que anava a l'auditori tot sola, no? I anava provant. Jo treballo molt des del meu cos, he estudiat teatre físic i el que a mi em mou sempre és el cos, no? I va ser allí al teatre on vaig començar a veure les escenes, les llums, les imatges, no? I, bueno, vaig fer com mig la feina de tècnic de llum i tot, no? I sí, claro. De tot un poc, claro. No? Al final, sí, he fet de productora, he fet d'autora, he fet d'actriu. Ho has tocat tot, diu, he tocat totes les tecles, totes les tecles. I en la Georgia van començar al gener, a fer, bueno, van jugar molta improvisació a partir del text, sense text, collir per a trobar cosetes, matisos, coses que a vegades la paraula no t'ho dona, no? Clar. Perquè també és una obra que hi ha paraula, però també hi ha molt de silenci. I això és important, treballar el silenci. No tot és la... Però tot ha de comunicar, no? Tot encara comunica. Que sí, claro, el llenguatge no verbal també comunica. El diàleg comunica, però el silenci també ha de comunicar. Per tant, doncs, la posada en escena, el que tu dius, aquella música, aquell efecte, aquella llum, aquell... Tot. De fet, per a mi, les escenes més potents són les que no tenen text. Quan hi ha silenci, quan hi ha una música. Allò per a mi és mel. Mel de Romer. Bueno, clar, aquí cadascú té uns gustos i sí. Sempre se troba més o menys còmoda. Ja la tenim preparada, ja la podem posar en escena. Sí, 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 tinc moltes ganes de tornar-la a fer. De fet, a Sant Jaume el que va passar, que va ser preciós, no? De part de les dones i homes que es van emocionar, és que molta gent se va quedar fora, que no va poder entrar. I crec que s'ha de tornar a fer. Per aquesta gent que es va quedar fora, s'ha de fer. Així clar. Que espero tornar-la a fer prompte. Bueno, a veure si la podem programar, a veure si algú d'estos que tingui falta de dir bueno, és que no tinc ple el teatre o tinc alguna cosa, doncs en aquest cas... I no fa falta que sigui el Dia de la Dona, se pot fer tots els dies. Tot l'any, perquè com tu dies, no? Són tots els dies. Aquest dia és especial, però és una d'aquestes coses que... S'ha de reivindicar els nostres drets sempre. I és una lluita constant que hem de fer poquet a poquet. No podem fer un canvi brusc i desmuntar tota la muntanya del patriarcat, no? És impossible, però podem contribuir a un petit canvi cada dia i poquet tant. A poquet anar fent. S'ha d'anar treballant, de dir, és que jo què puc fer? No, és que no es tracta de fer una guerra i acabar-la el mateix dia, es tracta doncs, d'anar... Ojalà poguéssim fer així i canviar-ho tot, ja, no? Però no, però no. Un dels objectius. El que has preparat en Atalantades, o el que has fet en Atalantades, és totalment diferent al que havies fet fins ara en la teva carrera, no? T'havies deixat dirigir, sí. Pots interpretar més o menys, però és la primera vegada ara tu que em llanço una jo. Mica estàs davant, però la vegada estàs al darrere, estàs a... Estic a totes bandes. Sí que vaig fer una obra amb la Queralt Riera i amb la Vanessa Isbert, Forquilla mitja arracada, que la vam estrenar a la Sala Fènix a Barcelona fa 3, 4 anys, 4, 5, por ahí. Bueno. I els números no se'n donen gens bé. és més de lletres, no hi ha problema. I... vaig fer la producció també de l'obra. Al final és que has de fer-ho tot. Ja, la cultura però... és precària, però és positiu perquè al final acabes aprenent moltíssimes coses. Clar. Jo, d'esta obra, per exemple, d'este procés no, d'escriptura, jo sí que havia escrit, tinc coses escrites a casa, però mai havia donat el pas de vaig a fer publicar alguna cosa, que sí que he fet una adaptació d'un llibre, però igualment són les meues paraules, la meva traducció, el que a mi m'ha remogut d'aquest llibre, ho he plasmat. La teua interpretació del llibre, no? És una interpretació. Totalment, una interpretació, el que a mi m'ha ressonat, no? I un repte que he superat i que tinc ganes de tornar a fer alguna cosa d'aquest estil. Bueno, sí. Mentre s'espera a veure què, no? Sí, ara focus en Atalantades i que es faci per aquí baix. Aquest és el meu objectiu. Que féssim una petita gira, que no per aquí baix, per aquí, perquè és el teu terreny, però que a partir d'aquí se pot exportar. Fa molta il·lusió fer-la per aquí, però també es pot fer a qualsevol lloc. No té límit, això. No té límit ni té localització. El que passa és que és normal que al principi vulguis a la teua terra dir vinga, va. Claro. A part, també utilitzo paraules d'aquí baix i pot... Home, comencen per Atalantades. Ah, claro. Perquè suposo que si comences, jo què sé, només que te'n vagis a Tarragona, ja te preguntarem, bueno, i el títol d'Atalantades, això d'on surt, no? És una paraula que és bonica, és poètica, i té com molta... té música, Atalantades. No, i té molt de significat perquè hi ha molta gent que la usem. Jo, per exemple, soc d'aquestes que encara la tinc dins el meu vocabulari. I
No només això, no? Perquè a veure, jo a casa sempre l'he sentit a ma iaia o a ma tia, no? Però també és quan estàs atabalada, quan estàs cansada, quan estàs enfadada. Sí, estic atarantada, no? Claro. És que l'utilitzem per a tot. És com una cosa que te molesta, sí. Que ja pot ser un cansament físic o... Però sí, és un atarantament. L'atarantamenta. Bueno, de moment ja saben, Atarantades, este nou projecte de l'actriu de Judit Beldry, que ara us ha passat una mica més en línia, més enllà, ha agafat una obra, l'ha versionat, podríem dir que l'ha versionat en tots els inputs que ella ha rebut i l'ha posat dalt de l'escenari. Aquesta mostra oberta, però que ara fa falta que la presentéssim del tot, que jo crec que no serà difícil. Espero que no. Hem de confiar, hem de ser positius. Clar que sí. Bueno, i la gent que ens veu, no només aquells que ens estan veient i que són responsables de la cultura del territori, sinó tota aquella gent que està fent, com jo deia al principi, que està fent teatre i que potser en algun moment donat, que ja sabem que és difícil, no? Però què els podríem dir també a aquells xiquets o xiquetes que ens estan veient, que estan sortint, doncs això, que estan al Tempo Teatre o al Delta Teatre o estan a l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa o... A veure, no és un món de color rosa, evidentment, com tot. I avui en dia vivim una societat molt, molt difícil, molt, molt estimulant, hi ha moltes coses. Però jo els diria que facin el que els doni la gana. Coneixement, respecte, sobretot, respecte a tu mateix, respecte als companys, i fer teràpia. La teràpia a mi m'ha ajudat moltíssim. I un actor, una actriu, un creador ha de tindre eines per a poder tirar endavant. Així que aquest és el meu consell, sí. I focus, tindre focus i tindre-ho clar el que vols fer. I que s'equivoquen, no? O sigui, tot és vàlid. No passa res, és com caure, no? Equivocar-se al final és com caure. Sí, sí, sí. Doncs ens tornarem a aixecar i tornarem a continuar. I tornarem a continuar, però sí, confiança i respecte, sobretot. Doncs vinga, un bon consell que ens dona Judit Beldry. Atarantades. Ella no és que estigui atarantada. Té ganes d'atarantar-nos a nosaltres, però a través de l'obra. A través de l'obra. Judit, gràcies per haver dit que sí a la invitació, per haver vingut i per haver-nos parlat d'aquest projecte. I espero, doncs, això, que pronté... Jo no vaig veure la mostra oberta, però ja vull disfrutar de l'obra. A la pròxima tens que vindre, claro. A la pròxima vull disfrutar d'aquestes atarantades. Gràcies, que vagi molt bé. Gràcies, igualment.